La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha presidit aquest matí la Comissió Mixta per al Desenvolupament de l'Estratègia Valenciana per a la Igualtat i la Inclusió del Poble Gitano, on s'ha abordat la lluita contra la discriminació i l'antigitanisme, així com les accions per a combatre-les des de tots els àmbits públics. Ha informat sobre la campanya institucional que, conjuntament amb les entitats gitanes, s'ha preparat per a la commemoració del Dia Internacional del Poble Gitano el pròxim 8 d'abril. Una campaña, en definitiva, que pone el valor también, yo diría, en las cuestiones positivas. No solo denuncia la discriminación, el antigitanismo, sino que pone en valor la gran contribución a la cultura valenciana y a la cultura española de lo que es la cultura del pueblo romaní. La campanya està composada per un vídeo i diversos cartells en els quals s'expliquen fets sobre el passat i l'actualitat del poble gitano. Oltra ha recordat que aquesta és la quarta campanya que el Consell, al costat de les entitats, ha impulsat per a donar a conèixer la realitat d'aquest col·lectiu i ha assenyalat que a través d'elles s'ha creat la marca La Veu Gitana.